Vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent que se'n diu... Maleïts, malparits. Que en tenen de tot. Amb Jaume Fibla i Jacint Casademont. Quiero la noche de amor. Dame tu mundo, dame tu mundo para mí. Quiero una noche de pasión. Oh, mi vida consentida, quiero Hola, Jacint, quant de temps? Què tal? Doncs molt bé, avui estic molt content perquè tu m'estàs sortint a la primera i això m'alegra, Sí, saps aquells dies que dius... No sembla molt amb el Jacint que acabo de parlar abans. No, em sembla que t'equivoques. Sí. Avui serà un dia genial, només falta això, avui que acabi el dia bé, i acabarà el dia bé perquè pitjor no pot anar, o sigui que endavant amb tot. Jaume, què tal, com estàs? Bé. Bueno, avui també he tingut un dia una mica d'estrès perquè m'han demanat un dibuix que havia d'acabar ràpid i no he tingut... Vaja, que no he tingut massa temps. Al matí el programa aquest que faig ha anat normalet. Bé, ha sortit més o menys bé, amb menys cagades de lo normal, però bueno, és que hi ha un moment que... A vegades quan més m'ho preparo, em preparo una mica de guió o coses que vaig a dir, pitjor, perquè arriba un punt que se m'acaba el que m'havia preparat i em quedo, hòstia, és millor a vegades quan començo sense saber què collons dir des del principi, que a poc vaig creant idees que quan em preparo. Això em sona a excusa de... No, és que quan m'ho preparo surt pitjor. Em sona a excusa. I després, això vol dir que no t'ho prepares bé. T'has de preparar material de sobres, sempre. Doncs igual sí, igual he de preparar el triple del que preparo. Clar. Quan prepares una cosa dius, vale, amb això ocuparé un programa. Doncs 3 coses més per si algú falla. Recordeu, això, som un podcast setmanal i laxant, segona temporada, programa 48, dedicat als monstres clàssics. Ja vam fer un de monstres gegants i ara toca fer monstres clàssics. Recordeu, som un podcast, però estem a tot arreu. Estem a Twitch, estem a YouTube, estem a tot arreu. En Jaume us ho explica fàcilment. Bé, és molt fàcil. Si ara, abans tenia una cançó que explicava tots els jocs on ens podíeu escoltar, però va venir el Bowman Underbrain i va fer-nos una pàgina web que és maleïtsmalparits.com i allà us ho explica tot. On ens podeu escoltar, el còmic que acabem de treure, jo què sé, les nostres aficions més impures, totes les coses més inesperades les podreu trobar allà. Entre altres coses, el d'escoltar-nos, ja faré un spoiler, ens podeu escoltar per Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, iVoox i també ens podeu veure en directe aquí una setmana al canal d'en Jacint, una altra al meu i ja veurem quan dura aquest tema. També depèn, perquè si això no s'omple, el tren del hype no puja, igual ens retirem i jo què sé, ens dediquem a pescar, no sé... Clar, saps quin és el nostre problema? Que ara, com que tenim els nostres canals a Twitch i ens està funcionant força bé, sembla que Maleïts Malparits s'està quedant una mica de banda, com ho estem fent aquí a Twitch. No, a mi tampoc m'està funcionant tan bé el Twitch. Bueno, tens una audiència per damunt de la mitja catalana, això és cert. Ja, però la mitja catalana és com una mitja foradada, no? Una mica... És una mitja de rajilla. No et queixis. Quants subscriptors tens, Jaume? 300, no, subscriptors 5. Bueno. I de seguidors 300, sí. Vale, no està tan malament. No. Bueno, jo crec que el 99% de seguidors no s'han passat mai pel canal, perquè és que va amb això de la piràmide aquesta de... És piramidal el rotllo aquest dels seguidors catalans.
Oi? No pot ser que els primers que ens hem apuntat o els primers que s'hagin apuntat tinguin molts més seguidors que els que vinguin després, pel tema piramidal? Sí, clar. Perquè, clar, tu t'apuntes... Una de les normes era apuntar-se a tots els que estan. Abans, la normativa per ser streamer català era, o per ser part d'aquest grup, era apuntar-se, seguir a tots els anteriors. Sí, clar. Clar, tu segueixes a tots els anteriors, però no vas seguint a tots els que es van apuntar. Clar, és que no et poden obligar a seguir gent que encara no està dins la comunitat. Sí. Aleshores, sempre els primers tindran molt més èxit que els que vindran després. Bueno, que tinguin més seguidors no vol dir que tinguin més audiència. També pot ser que pel fet de ser dels primers ja la gent s'ha quedat amb ells i ja no buscaran Hòstia, no, perquè mires el top 10 i veuràs que dels que hi ha al top 10, a part d'algun, quasi tots són bastant recents els creadors, els que tenen més audiència. Bueno, ja ens veurem. Total, això acaba de començar també, no fa res que estem començant i ja estem... Tu estaves al número 15 de l'estadisticat i jo ja em vaig colar al 44, no sé com. Sí, bueno, perquè ets un tio que mitjana de seguidors més hores streamejades, més mitja de visites, doncs no estàs gens malament, tu. Ara, bueno, sí, però que Catalunya sàpiga que m'estic sacrificant, perquè tinc tot un munt de gent que m'està demanant que ho faci en castellà, i jo no, ho faig per Catalunya, que em dec al país i confio que hi haurà un boom de cop i volta i ho petarem. Bueno, no passa res. Només apuntar una cosa, que hi ha comentaris que vull comentar. Recordeu que també, si aneu a la nostra pàgina, a part de comprar el còmic, també podeu comprar els pinzells Alitai Manero, els Manero Brushes, que serveixen per Procreate. Estan molt bé i si els compreu, una part d'aquests diners van a la nostra butxaca, o sigui que també ens ajudeu. Per aquí, el Tortilla, proposo un tema. Us en recordeu de la pel·li que es va gravar i no se'n troba cap còpia, London After Night? No sé si compta com a pel·li de monstres, mireu imatges. Avui no en parlarem, un altre dia pot ser que agafem això per parlar-ne. I després la Dalecat pregunta: penseu que l'algoritme perjudica a qui té molts seguidors i poca audiència? A vegades és millor tenir menys seguidors però que et mirin, que molts però que no et mirin. Bueno, sí. Sí, això sí, jo tinc uns seguidors que són bastant fidels. Els 8 o 10 habituals del matí sempre hi són. Sí, bueno, és 7 que... o 10. Però això passa amb tots. Sobretot la meva mare, la primera. No preguntava, afirmava, vale, perdona. Com que ja no sé quan és pregunta i quan no, perquè hi ha gent que es deixa els signes d'interrogació, per això ho he fet com si fos pregunta. Disculpa. Dit tot això, recordeu que per xatejar heu de marcar aquí el cor que hi ha a sota i si teniu Amazon Prime i us voleu subscriure, surt completament gratis marcant l'estrella. Us subscriviu un mes a mi, un mes en Jaume, i així estem tots contents. A que sí? Molt bé. Sí. Dit això, avui venim a parlar d'un tema que ja en vam parlar en part, perquè te'n recordes quin va ser l'anterior programa de monstres? Sí, hombre, i tant, monstres gegants, que vam parlar del Godzilla, King Kong, la Gamera, i vaig fer la cançó És la Gamera, amb la cançó de Guantanamera. La vaig canviar per És la Gamera. I va ser molt maco, molt aplaudit. De fet, és una de les que té més èxit a TikTok. Sí. Ah, sí? És un dels programes de més èxit? Jo em referia a la cançó en el TikTok, és de les que té 900 visites. Collons! Com és que a TikTok encara no som estrelles? Això no m'ho explico. Jo no ho entenc. Jo veig altres streamers a vegades que ho peten. Sí. I no ho entenc perquè nosaltres no. Per què no podem petar-ho també? Jo crec que som grans. No crec, He vist streamers grans que també tenen molt d'èxit, molts de seguidors. Catalans? Catalans hi ha la família Caricú, que també ho peten molt. D'audiència no tant, O sigui, no dic que ho facin malament, però... Bueno, però tenen 4.000 seguidors a TikTok. Nosaltres tenim 300, o menys, no? O 40, o així. Bueno, quan fa que hi som i quan fa que hi són ells. Sí, fa poquet, això també, sí. Clar, bueno, i també, clar, la família Caricú són una família. Clar, són més components. Sí. Si nosaltres ens fiquéssim a adoptar criatures per ser una família més àmplia... Bueno, tu ja tens una, jo de moment no, però a vegades faig de cangur, pot ser que sí que
Algun dia puc raptar les criatures aquestes que faig de cangur. No, a veure, com a idea no, i que ho diguis aquí en directe em sembla encara pitjor. Sí. Si vam parlar de monstres gegants, avui venim a parlar de lo que jo he anomenat monstres clàssics, no? Monstres clàssics. Home, parlant de monstres clàssics, el còmic que vam fer, Sí. hi ha molts de monstres. Està ple de monstres. Sí. La teva, Sobretot la teva part. la teva part és més monstres ciència-ficció o fantasia i el meu són més de terror, diguéssim. Sí, però monstres no en falten. No. És un tema que ens apassiona, no? El tema dels monstres. A mi sí, a mi ja saps que tot el que sigui terror m'agrada molt i que em tira moltíssim. A tu no sé si t'agrada tant aquest tema. Home, i tant. Si aquí estic davant de la meva col·lecció de super terror. Aquí just aquí davant tinc totes les pel·lícules de fantasia i sobretot de terror i ciència-ficció també algunes. I tinc com aquesta, per exemple, el Dog Soldiers. Sí. És una pel·lícula de Dog Soldiers, una pel·li d'homes job, bastant divertida. I aquí tinc clàssics com La maldició de l'hombre lobo. Doncs sí, aquí davant tinc La mujer i el monstro, Piranya. Compten com a monstre, les piranyes? Doncs no ho sé. Sí, perquè són grosses. Són aquestes de la pel·li, aquesta Piranya 3DD, que són aquestes pel·lis eròtico-festives. Sí. Que sortia David Hasselhoff. Les piranyes fan ben bé 1 metre, algunes. O sigui Sí, però sí. per mi els monstres clàssics és el que tenim ara en imatge. O sigui, quan estàvem parlant de quin programa... Bueno, a què dedicàvem el programa d'avui, jo feia poc que acabava de mirar aquesta pel·lícula. No sé si pots veure la imatge. Sí, aquesta pel·lícula també la tinc aquí davant dels nassos ara mateix. Explica. El Monster Squad. Monster Squad. Bueno, fa ben bé deu fer 30 anys que no la veig, aquesta pel·li, Vaja. Però sí que la recordo divertida i ben fresca. Que molta gent idolatra els Goonies o altres pel·lícules i aquesta pel·lícula està al nivell, o gairebé, no sé. Sí. I és una barreja, és una història on es mescla el peix aquell de la dona i el monstre, la mòmia, l'home llop, Dràcula i Frankenstein, que a alguns els hi toca el paper de dolents i a altres els hi toca paper de bons o quasi bons. Sí. Només un, en concret. El bo seria Frankenstein, no? Exacte. Doncs la veritat... Però també l'home llop no fa més o menys de mig bo o no? O de que no es pot controlar i no és tan dolent? O és dolent sempre? Al principi sí, quan és humà sí, però bueno... Acaba sent dolent, l'acaben matant. No hi ha pas gaire complaença cap a ell de dir no, el perdonem. No, l'acaben matant i vet aquí la història. La història és això, un grup de nanos que són aficionats als monstres, aquests clàssics de la Universal, per dir d'alguna manera, que tothom s'encarda una mica d'ells, però la veritat arriben aquests monstres al seu poble petit. I aquests nanos, com que són caçadors de monstres, segons ells mateixos, decideixen plantar-los cara, tot i que ningú els creu en un principi. A més, hi ha un veí, que és molt raro, pel que veiem, que és un veí alemany, sempre per als americans els alemans són raros, i... El niño loco alemán. I aquest s'apunta amb ells per plantar-los cara, ja que sap alemany i això els ajuda a llegir un text amb el qual derrotar aquests monstres. Com tu dius, hi ha molta gent que el compara amb els Goonies. Jo sóc més fan d'aquesta pel·lícula que dels Goonies, mai m'ha agradat els Goonies. Perquè a tu t'agrada això de pesadilles i s'assembla una mica, no?, l'esperit dels llibres aquests i aquesta pel·li? Sí, parleu d'una grandíssima pel·lícula, pel que veig. Menys Goonies, mira, i més aquesta. Doncs sí, Albert Torres, benvingut, bona nit. Jo estic absolutament d'acord. Jo sóc molt fan d'aquesta pel·lícula perquè és una pel·lícula que està molt ben feta i perquè respecta molt els clàssics dels quals parla. Bastant. Tot i que en principi veus el pòster i pots pensar, hosti, quina porqueria que ens ve a sobre o quin desastre poden haver fet, i en canvi quan la veus dius, ostres, doncs està ben trobada, està ben feta, i els nanos tampoc fan ràbia, són simpàtics i carismàtics. Sí. No, és que és això, retraten molt bé els nanos de la data que tenen els nanos, o sigui que queda bé, i els monstres, lo fàcil seria fer-ne una mica de conya, no?, d'aquest tipus de monstres. Sí, una mica de paròdia. Però no, són molt respectuosos, agafen ben bé l'essència dels personatges. L'únic que em falla a mi, ho he de dir, és que aquest Dràcula és un Dràcula massa jove.
perquè Dràcula sabem que la novel·la és un Dràcula, un senyor molt, molt gran, i aquí... Bueno, però rejuveneix, no? A la novel·la també? O només és el del Coppola? Jo crec que és Coppola. Jo penso que sí que es rejuveneix segons si veu sang, però ara no em facis dir. El de l'esquerra, quin monstre és el monstre de la Laguna Negra? Sí, l'home peix aquest, que va fer en Benicio. En Guillermo del Toro va fer aquella pel·lícula que era El peix igual. La forma de l'agua. Sí. Pel·lícula que no cal que mireu perquè és a Guillermo del Toro i tot el que fa aquest senyor sol ser una santíssima merda. No, a mi m'agrada, eh? Aquesta de Cronos no t'agrada, tampoc? Que és la que salven alguns. Què vols que et digui? No és d'aquelles que digui sé que és molt de cinema independent dels 90 i tot això, però no... A mi sí m'agrada, m'agrada la seva obra i sobretot els monstros que posa estan molt ben fets. Estèticament sí que trobo que és bastant interessant, menys Hellboy, que el Hellboy no s'assembla gens als còmics, però bueno. Ah, no? I t'agrada més el que van fer després? I tant! Molt més. Sí, tampoc canvia molt. Home. Té melenes. Ja està. Té melenes, l'actitud que té, la fórmula corporal que té, és més el monstre Hellboy per mi. En canvi, aquell d'en Ron Perlman veig que intenta ser una versió una mica populista del personatge, fins a cert punt. Doncs mira, a mi m'agrada més les d'en Guillermo del Toro, per gustos. Que l'altre que van fer. Encara que l'altre tenia coses bones, també. No la poso tan malament com diuen. Ja només pel combat de lluita lliure amb el ratpenat gegant, del principi, és que ja em va guanyar aquella pel·lícula. La Baba Yaga em va agradar molt, la bruixa aquella. També, sí. Sí. No, a mi... Té els seus punts. I la baralla contra els monstres, aquells gegants i tal, també em va agradar. És que m'agrada tot d'aquella pel·lícula, la veritat. Me l'he mirat al cine, la vaig veure i me l'he mirat un parell de cops més. Sigui, aquesta Monster Squad la podeu trobar, em sembla, si no recordo malament, Amazon Video, o sigui que... Amazon Prime, sí. O sigui que si teniu Prime, la podeu veure tranquil·lament. I subscriure-us, també. També, aprofiteu, us subscriviu i mireu la pel·lícula, tindreu el dia complet. I avui farem això, anirem repassant els diferents monstres que apareixen en aquesta pel·lícula, que tots són monstres clàssics, i els anirem comentant, val? He preparat una imatge de cadascun, tots he agafat com a referència els de la Universal, i parlarem del monstre en concret, d'on te surt, quines pel·lícules tenim de referència, quines novel·les tenim de referència, si ens agrada, si no ens agrada, les característiques que té, com pots acabar amb ell i de més. Començarem... Digues. T'has treballat avui, t'has treballat. Sí, la veritat és que m'he preparat una mica el guió. Comencem per un dels més clàssics que, bueno, tothom té un cunyat que s'hi assembla bastant, que és... ni més ni menys que l'home llop, que a la pel·lícula Universal va interpretar Lon Chaney, l'home a les mil cares, com li deien, que bé, el maquillatge, jo no sóc gaire partidari aquest maquillatge perquè sembla més un porc senglar, no sé què en penses tu de l'estètica. Sí, està entre osset de peluix i porc senglar, sí. És una mica el super cerdo del Shelton, no? Un precursor del superporc. Jo és que en Shelton... En Shelton? Shelton és el dibuixant de El Super Cerdo, un còmic que publicava l'edicions La Cúpula. Bueno, és que jo, clar, és parent. Soc de 3 generacions abans que tu. I una cosa injusta és que vam dedicar un especial als vampirs i en canvi els homes llop no han tingut el seu propi programa. Ja, hem decidit fer això, ajuntar-los tots, tornarem a parlar de vampirs... Parlarem de tots. Primer de tot, tu d'on te creus que surt la figura, la llegenda emblemàtica de l'home llop? L'home llop doncs deu sortir dels llops en si, dels mateixos llops, que els hi devien, com que mataven les ovelles, i alguna vegada també devien matar bastantes persones, segons diuen, que devien buscar-li una explicació sobrenatural, dic jo, Sí, en part és això. Sabem que el llop sempre ha sigut un d'aquells animals que ha causat por entre els ramaders i de més, i la gent que vivia això més a camp. Però la llegenda aquesta és una llegenda que veurem diversos casos avui, de que en diferents contrades, però sobretot d'Europa, hi ha la figura aquesta de l'home llop, rep diferents noms. Aquí tenim el Roma Santa,
per exemple, a Espanya... Sí, la pel·lícula de la Pataki, no? Amb aquell paio que va fer Warlock, el brujo, en Julian Sands o alguna així. Sí, un nom així tenia. Sí, bueno, està bé. Sants de sorra, Sants, no que es digui Sants, o que visqui al barri de Sants. No. Com la Núria Feliu, no? Exacte, sí. Jo vaig estar davant de casa seu un any per les fires de Sants. Jo he estat de tu a tu amb la Núria Feliu. I què tal? Ella em va regalar, va fer que em regalessin un mòbil. Pràcticament, perquè vaig participar en un concurs de la ràdio i la Núria Feliu era la que feia com de jurat i jo estava in situ allà a la plaça de Sants amb ella fent una sèrie de gincanes per aconseguir un mòbil i al final, amb les preguntes finals, ella em anava fent senyals així que d'amagatotis perquè jo sapigués el que era la resposta i sí, em vaig xivar una miqueta la resposta i vaig guanyar un mòbil gràcies a la Núria Feliu. Gràcies, Núria Feliu. Núria Feliu i Guillermina Motta, els meus mites catalans. Sí. Però el que us comentava, doncs aquesta figura de l'home llop ha existit en el folklore de diferents poblacions, diferents països de tota Europa. Aquest personatge, ja us dic, està molt lligat sobretot a Europa. També té una versió americana, que ara se m'ha oblidat el nom, que és el... El xupacabres? No, com es diu? El Wendigo. Wendigo? Wendigo. Això. No Wendigo. Wendigo. Diego. I a Europa, sobretot, aquest personatge va molt relacionat amb els gitanos. Perquè, explica'm, com funciona l'home llop? Pues no sé, li deu agradar la rumba o què? Home, els gitanos catalans sí, la resta no sé si ballen rumba. Sí, però mai he vist el paret allà... Bueno, sí que era pelut, no? Una mica pelut sí era, però mai el vaig veure mossegant a ningú. Bueno, doncs... No ho sé, per què això dels gitanos, no? Per la màgia, se suposa que ells sabien fer màgia... És una maledicció ser home llop, que se suposa que el 7è fill de cada família és el que es converteix en home llop quan surt la lluna. A més, aquesta maledicció també es transmet... No és tan fàcil. Em sembla que és el 7è fill del 7è fill amb una 7a generació, o alguna cosa així. Vale. No és alguna cosa així? Jo crec que no és tan fàcil, perquè normalment el 7è fill és el que porta bona sort. No és que porti mala sort. O sigui, el de l'home llop és més rebuscat. No sé si algú pot buscar-ho. Secretària, sisplau... Em fa por carregar-me alguna cosa si toco... No, avui no remeni res més, sisplau. Sí. Sí, com si que és una maledicció que ve per herència, diguéssim, i si no també si et mosseguen. Pel·lícules a l'home llop n'hem tingut moltíssimes. El que passa és que novel·les dedicades als homes llop no és com Dràcula, que va haver-hi una novel·la fundacional, no? Bueno, hi ha la de Crepúsculo. Sí, però dic fundacional. No... Fundacional. L'home llop com a novel·la definitiva, no? En plan, aquest tio ha fet la novel·la definitiva dels homes llop. No ho sé. Aullidors ve d'una novel·la, em sembla, també. Sí, però també és més recent, clar. Doncs no existeix una gran novel·la. Sí que hi ha molt de relat de l'època, de finals de 1900, principis del nou segle, on sí que es basen en aquesta llegenda per crear un relat. Però no hi ha la gran novel·la en un principi. Bueno, el propi Dràcula es transforma en llop. Ell podria ser un vampir home llop a la vegada. Sí, però no és ben bé això, no... Bueno, però si ell vol sortir... Si ell vol ser un llop, ho és, es transforma plenament en llop, si vol. I també pot quedar-se, almenys a la versió del Coppola, es queda amb una versió entremitja. Sí. De llop i home. Encara que allò és més aviat un ratpenat gegant, no? Allò que surt. Sí, aquella cosa rara. Sí, a veure, el Dràcula de Bram Stoker el que té és que es pot convertir en totes les criatures de la nit. Bueno, sí, en rates, en boira... En ratpenat, amb llop, com tu has dit, o sigui que pot adoptar moltes formes. Bitxos no, escarbats i bitxos no.
Ja seria massa, no? Perquè si no el seu servent se'l menjaria. Recordem que el servent de Dràcula es menja els bitxos, o sigui que aniríem malament. Per això no opta per aquesta via, clar. Sí, com sigui, el que sí tenim és la pel·lícula fundacional, que és aquesta amb Lon Chaney, que no sé si tu l'has vist. Sí, fa molt de temps, però sí la vaig veure. Tot i que la meva preferida dels Homes Llop és una també bastant clàssica, seixantera, em sembla que és. Deixa'm comentar una cosa. Cada vegada que li pregunto una cosa concreta, en Jaume, veieu que me n'explica una altra. Dic, Lon Chaney, sí, bueno, no sé què, els gitanos, sí, em bueno, la rumba. Em passa també quan faig el show aquest meu matinal, que jo mateix explico alguna cosa. Ara us explicaré, mira, ara us ensenyaré uns fondos de pantalla que tinc molt xulos triats i quan vaig ensenyar-los se'm passa algú pel cap i ja no ensenyo el que havia dit. Bueno. Explica la pel·lícula dels 60, va, que en tens ganes. La dels 60 és la de l'Oliver Reed, que no me'n recordo el director, la tinc aquí davant, també. Em sembla que és Terence Fisher, podria ser. La maldició de l'hombre lobo. Clar, això què és? De la Hammer, ja. Hammer, sí, jo diria que és de la Hammer. I bé, ara no m'hi veig perquè... Sí, Terence Fisher és el director. Oliver Reed, Yvonne Romain, Catherine Feller i Clifford Evans. Jo això ho vaig veure de petit i em va fer un impacte que flipes. Segurament de molt petit havia vist la del Lon Chaney i això de l'Oliver Reed era com gore comparat amb allò del Lon Chaney. Això era una canya comparat amb allò. Molt més tràgica, més aventurera, et posaves de part de l'home llop totalment. Era un personatge tràgic, molt més que en la versió de Lon Chaney, un personatge que aconseguies, no sé, que commovia, no? Perseguit per la maledicció, enamorat d'una noia que, bueno, és una tragèdia grega, podríem fer una òpera i tot d'aquesta pel·lícula. Mira, l'Albert Terrés comenta, aquesta de la Hammer que dius em va deixar flipat quan la vaig llogar al videoclub en 15 anys. Sí, jo també vaig flipar, crec que la van passar a Mis Terrores Favoritos d'en Serrador, que la feien en un programa a la tele, i se'm va convertir en una de les meves pel·lis preferides, des de sempre. I no fa massa que la vaig veure en cinema en pantalla gegant al Fenòmena. I va ser... Ja no tenia aquell impacte de l'època, o sigui, dius, ja se li veuen les costures, els fils, però segueix tenint una elegància, una cosa especial que, no sé, per mi bastant màgica aquesta pel·li. Després hi ha dues altres pel·lis que per mi són mítiques, Home Llop, que una seria Miedo Azul, basada en un relat calendari de Stephen King. Sí, tinc el llibre no sé per on, que el llibre és curtet, però l'omplen amb un munt de dibuixos de Bernie Wrightson, un gran dibuixant de còmics, que va il·lustrar-lo, aquest conte. Es veu que li van demanar a Stephen King que agafés, no sé si era un calendari llunar o una cosa així, i que anés fent com minicontes de cadascun. I al final li van dir, mira, ha tingut èxit, fes una espècie de novel·la, i va dir, no em dóna per novel·la, i és així com van acabar ficant totes aquestes il·lustracions. És un d'aquells llibres que costa bastant de trobar actualment, també ho dic. Doncs no sé, no el dec tenir aquí, el dec tenir a casa amb ma mare, però el tinc, i a més també tinc la pel·lícula, no sé per on la tinc, però la tinc, que la protagonitzava el xaval aquell d'aquella pel·lícula de Jóvenes Ocultos i Papà Cadillac i tot això, no me'n recordo, un dels coris... Sí, un cori. Un cori d'aquells, un de la cori, no com l'Ariel Santamaria. I després també hi ha una altra pel·lícula que és mítica, a mi em semblava que només a Espanya, però que no, és tota la saga d'en Paul Nash i en Jacinto Molina, que va fer el seu propi Home Llop. Tu en tens record d'alguna d'elles? Perquè en són unes quantes. Sí, les he vist diverses, però de veritat que fa molts anys que no les veig i m'agradaria posar-me a veure-les algun dia, perquè hi ha molts de grups de fans del cinema que aquest home el tenen com un semidéu o un déu del tot, no? Bueno, un Tarantino mateix. Sí? Tarantino és molt fan. Doncs mai he acabat de veure-li el motiu, però com que hi ha tanta duració, un dia d'aquests m'he de posar i veure amb els ulls d'ara, perquè fa 30 anys, per almenys, que no les veig, aquestes pel·lis. I una altra que és molt mítica és un doblet de pel·lícules que tu has mencionat anteriorment, que es van estrenar quasi juntes, que és Aullidos i Un hombre lobo americano en Londres.
Sí, sembla que són, si no del mateix any, un any després de l'altre. Que van revolucionar els efectes especials amb les transformacions que es veien. Sí, potser més la de l'Hombre Lobo Americano, però Aullidos estava superbé, els efectes també. El que m'agrada molt d'Aullidos és la història, perquè no és la típica història, sinó que és una dona que fa periodisme d'investigació, que entra dins un campament. Està molt ben pensat tot plegat. No, que comença amb un cinema porno, també. És molt original. I és curiós perquè després a Un Hombre Lobo Americano en Londres també hi ha una escena amb un cine porno. Sí, bueno, més que un cine porno és un sex shop que té cabines i tot això. Ah, però ja estan projectant una pel·li i hi ha gent sentada. Sí. O sigui, compta com a cine porno. Vale. I aquestes dos sí que a mi em van marcar perquè va ser les primeres pel·lícules que jo crec que vaig veure d'home job que em van impactar realment. I després ja hem tingut altres versions com Underworld, per exemple, o Crepúsculo, que sempre surten barrejats amb els vampirs, sembla que no tinguin entitat pròpia, o la que tu vas dir Dog Soldiers. Sí, però aquí davant també tinc... Bueno, ja hem dit la d'en Guillermo Benicio del Toro, no? El beso de la pantera és de panteres, dones pantera, però té un algo de pel·lícula d'homes job. Aquí també tinc la infame Un hombre lobo americano en París, que té molt mala premsa. En realitat, el pitjor d'aquesta pel·lícula són els efectes digitals, que fan totes les transformacions en digital. Però una de les també de tema llop que m'agrada moltíssim és aquesta que era com un conte de la Caputxeta, En companyia de llops. En companyia de lobos, sí. Sí, que també hi ha una transformació molt impactant, que és que la boca del llop, el morro del llop surt de la boca d'una persona, perquè és com que la pell és lo fals i el llop està dintre. De Neil Jordan, em sembla que era, de les primeres que va fer. Una pel·li com plena de metàfores de la vida, molt bona, la veritat. Per aquí apunten la Jack Nicholson, Lobo, que l'he de tornar a veure perquè fa temps que no la veig. Aquesta pel·li és molt criticada, en realitat. Molta gent diu que és molt dolenta, però a mi m'agrada. No sé. És un home llop molt Lon Chaney, també. Sí, hem de dir que hi ha una cosa molt curiosa, perquè si sou fans de les pel·lícules Universal, aquestes clàssiques en blanc i negre que tots coneixem, a mitjans dels 90 va haver-hi una nova explosió d'aquests personatges que volia ser una espècie d'univers, de la Universal una altra vegada, que va iniciar-se amb en Coppola fent el seu Dràcula i vam tenir el Mary Shelley, que era la versió de Dr. Jekyll i Mr. Hyde, vam tenir el Frankenstein de Kenneth Branagh i vam tenir l'Home Llop de Jack Nicholson. Aquestes pel·lícules n'hi ha millors, n'hi ha pitjors, però bueno, heu de tenir-ho clar. No hem parlat de Teen Wolf. No n'hem parlat. A mi no és una pel·lícula que m'encanti, em sembla simpàtica, però... No t'havia passat pel cap, però bueno, ara també hi ha la sèrie que es pren en sèrio a si mateixa. Ja no és... Sí. Ja no és una paròdia, una comèdia, com era Teen Wolf, que no sé què és millor, la veritat, però bueno. I el retrato de Dorian Gray també era el mateix univers, ni del primer... Que jo no diria que mai haguessin arribat a ser un univers com a tal. No volien, a aquella època tampoc es portava, però era tots els personatges que tenim en llicència els tornem a posar a la palestra. Sí, això sí. Per acabar, perquè si no avancem, que ja portem quasi una hora. Sí, coronys. Com s'acaba amb un home llop? Bueno, hi ha diverses maneres i hi ha algunes que semblen contradictòries i tot, però ja les bales de plata és el que sembla que tothom està d'acord, en principi. Bales de plata, que clar, bales de plata acabes amb un home llop i amb qualsevol. Exacte. És el gran problema dels monstres aquests que diuen sí, amb un estaca al cor. Clar, amb tothom acabes amb un estaca al cor. Sí, també és veritat. Els vampirs amb un estaca al cor, clar, bueno, però que vol dir que si no és l'estaca no és al cor, no li fa res. Podria ser. Sí. I la bala, si no és de plata, l'home llop es queda tan panxo, en principi. El vampir no ho sé, suposo que... Els vampirs no sé què tal porten les bales, depèn de la pel·lícula. N'hi ha que els pots parar una estona, n'hi ha que no... Bueno. I què més? Hi havia més maneres. L'aigua beneïda, no sé si afecta els homes llop, ara, no me'n recordo. L'aigua beneïda o beneïta... I no me'n recordo de masses més maneres d'acabar amb els homes llop que no siguin tradicionals de fotre'ls i tiros. En la majoria de pel·lícules, a tiros. Silver Bullet és aquesta pel·li de... Miedo Azul. Miedo Azul, sí. Passem a un altre monstre clàssic, que és un monstre que tampoc té una gran novel·la darrere, però que s'ha ficat dins l'imaginari col·lectiu, com són
Les mòmies. Aquí tenim Boris Karloff amb la seva pel·lícula mítica. I bé, això de les mòmies no sorgeix tant del folklore, sinó que va haver-hi l'explosió aquella d'Europa que es va començar a interessar per l'antic Egipte i, bueno, ja sabem tot tipus de malediccions que van estendre's per la població. També a final de 1900 és quan es va ficar més de moda, segurament, el tema, i amb Tutankamon va ser la gran explosió i es va aprofitar per portar-ho a la gran pantalla. Sí que hi ha relats anteriors, com per exemple d'Arthur Conan Doyle, el creador Jo tinc aquí un del Bram Stoker. També ho va tocar, sí. Sí. O sigui que tots els autors aquests clàssics que recordem, Doyle, Bram Stoker, tots aquests ja van tocar també la figura de la mòmia. Tinc per aquí també una màscara de Tutankamon a l'altra habitació. De Tutankamon. Com sempre, no? I de pel·lícules, jo me'n recordo que de petit vaig veure aquesta pel·li de la mòmia del Karloff i vaig quedar-me igual, saps? En plan, això és la mòmia? O sigui, no fa la més mínima por? O sigui, és una pel·li... Jo no recordo que fes absolutament gens de por. És que, a més, ni tan sols surt el que t'esperes, la típica mòmia embenada, surt només en una escena, em sembla. I ja no torna a sortir més. I després ja es treu la vena i és un tio tan normal i corrent. Bueno, és Boris Karloff que ja fa por per si mateix. Sí, però ni tan sols és en Boris Karloff amb un maquillatge terrorífic. Home, el maquillatge està molt ben fet, quan està de mòmia. Molt. Això sí. Però és que hauria d'haver sortit així tota l'estona. El que sí que va sortir així tota l'estona és Christopher Lee a les pel·lis de la Hammer fent de mòmia. I allà aquestes m'encanten. També sóc més partidari, en aquest cas, de la Hammer que de la Universal. A mi la mòmia que potser més m'ha traumatitzat no és la típica mòmia d'Egipte, sinó que és la mòmia que apareixia a les 7 boles de cristall de Tintín. Sí, no? Era de les poques coses una mica fantàstiques, no?, en el món del Tintín. I feia molta por tota la maledicció i la mòmia i de més. Sí, si ho llegeixes de petit, evidentment, sobretot. Suposo que llegit ara ja tot ens la pela. Hem arribat a un moment en què ja tot ens la sua, ja no ens fa por res. Necessites veure Sau o borrades així perquè tenia alguna mena d'impacte. El que és cert és que les mòmies no han tingut gaire èxit en gran pantalla. Bueno, la mòmia d'en tio Kay, com es deia? Brendan Fraser. Com es diu? Brendan Fraser, no? Sí. Molt bones, per cert. A mi m'agraden molt. Bueno, la tercera és horrible, però la 1 i la 2 estan bastant bé. Bastant molt bé, perquè... Simpàtiques. Això va tornar a ser la Universal, que volia tornar a reemprendre aquesta espècie de remakes a les seves pel·lícules, i en lloc d'apostar per la típica pel·lícula de terror, Stephen Sommers, que era un director que li agradava molt l'aventura i tot això, va fer aquesta versió Indiana Jones de la mòmia, que va aprofitar els efectes especials que ja es començaven a treballar bastant bé llavors, i a mi és una pel·lícula que m'agrada moltíssim. Sí, a mi també m'agrada. La veig com una versió sèrie B d'Indiana Jones, però bé, sèrie B? Simpàtic. Per mi sí, sèrie B o menys. No arriba És a dir, Indiana Jones té una presència encara que es manté superfresca, i aquesta de la mòmia la veus i veus per tot arreu els fils i els efectes digitals horribles que, com tothom recorda a la mòmia 2, em sembla que surt el The Rock digital, és bastant infernal. Rei Escorpión. Que també va tenir pel·lícula, el Rei Escorpión, però no hi havia monstres. Què pel·lícula? Saga de pel·lícules. Sí, però cada pel·lícula hi havia un diferent actor. I més dolent encara. Sí, també, hasta Ron Perlman sortia. També apunten per aquí que va haver-hi la versió de Tom Cruise, i aquí apunta el Cigaló que és una merda de pel·lícula. Jo discrepo bastant, no crec que sigui una merda. Doncs mira, jo en aquest cas també discrepo perquè no em va semblar tan horrible. Vaig anar-hi tothom dient que era una autèntica trunyo i vaig... Bueno, ja és que ja amb la mòmia que van posar, que estava com un tren, ja em van guanyar. Vull dir que... no li puc posar cap reparo, aquella mòmia. No, a mi m'ha semblat una pel·lícula d'aventures bastant entretinguda. És cert que el muntatge crec que van retallar moltíssima cosa, que devia ser una pel·lícula molt més llarga, però a mi... Sou cienciòlegs, diu. No, la pel·lícula és entretinguda. Jo acabo de sopar una placenta a la planxa.
I l'Albert Tarrés ens dona la raó. A mi em va agradar, encara m'aguanta bé. Quina? La de... Pues ja està, 3-1, guanyem. Jo crec que és això, entretinguda. Però, per cert, les mòmies, com s'acaba amb elles? Ai, doncs no ho sé, em sembla que en algunes de les pel·lícules s'acaba com amb algo sentimental, dramàtic, no? Els expliques un cuento o algo de la seva exnòvia, de la seva nòvia Sí. de quan estaven vius i es moren. Sí, perquè normalment la mòmia sempre és que és una maledicció cap als que l'han despertat i quan el desperten se n'adona que la reencarnació, la seva estimada, està en una present. Sí. Per aquí apunta... Bueno, això també passa una mica amb els vampirs, no? Sí. Dràcula sempre té a la seva estimada Bueno, por ahí. recordem que tots aquests monstres són bastant d'estil gòtic, on l'amor trist sempre és un component molt fort. Per aquí apunta Sí. a l'Albert, a les pel·lícules de la Hammer, que ho feien amb foc. També Jo el diria que que sí, Christopher Lee amb foc. també es fa molt l'udestiar les vendes, els vendatges, i així queda desfet. Això els dibuixos animats, no? No, i a la de Monster Squad? Ah, i què queda? No queda res? Res. Em sembla que queda el crani només, si no recordo malament. Vaja. Se suposa que tot és pols. Pues vaja, quina merda mòmia, no? També. I explica una mica això la història típica de la mòmia, què és? Ja hem explicat el component romàntic, però com comença tot plegat? Història típica... Bueno, és que no sé si hi ha una clara història típica. Ara no me'n recordo ben bé de l'argument de la d'en Karloff, però també era un tema una mica romànticon, no? Havia un punt romàntic. No recordo una gran història d'amor, però sí recordo un esperit romàntic en la pel·lícula. A veure, tu te'n recordes de la història? Normalment sol ser això, un grup d'arqueòlegs que obre la tomba d'una mòmia, d'un faraó, i això comporta una maledicció. Encara ara, a tot Egipte, està molt mal vist transportar els taüts, els sarcòfags, els faraons, perquè això pot despertar una maledicció. I en part és cert, perquè una de les primeres, que va ser la de Tutankamon, molta de la gent que formava part de l'expedició va morir, no tanta com es diu. El que passa és que algunes causes semblaven massa casualitat perquè es produïssin totes alhora. Mira, perquè diuen, sempre comença com que un ha estat un traïdor o algú que han castigat, el momificat. Sí, això també moltes vegades surt present. Però... Sí, la de Karloff tractava d'un sumo sacerdote, un sacerdot de l'antic Egipte, i bé, quan reviu 3.700 anys després de morir, intenta raptar una jove d'ascendència egipcia que s'assembla a la princesa que ell va estimar durant la vida i que va ser el motiu de que el van matar. No ho estàs llegint, això, suposo. Sí, sí. Ho diu aquí davant. S'ha notat o què? No. passa res. Quan has precisat l'any, ha sigut, mira, quina memòria que té aquest senyor. La mòmia Boris Karloff, el fil conductor, era un sacerdot que havia estat sepultat viu com a càstig per lligar-se la dona al faraó o alguna cosa així. I la de Brendan Fraser també és una cosa així. Que era l'Arnold Vosloo, que és un actor típic d'aquests que fan pel·lícules de terror. Que va ser el segon Candyman. Recordo també una de mòmies, la de Bubba Hotep, l'has vist? La vaig veure per fa molts anys, que és en Coscarelli. Sí, i el protagonista, el gran Bruce Campbell, fent d'Elvis. Divertida. Bé, tenim la mòmia, un personatge mític, no ha aparegut a la saga Crepúsculo, com que estan a punt de fer una nova entrega pot ser que aparegui, però saltem a un monstre que sí que és mític i que tothom s'equivoca, o molta gent s'equivoca anomenant-lo. Com seria el monstre, puntualitzo, el monstre de Frankenstein. Què ens en pots dir? D'on te surt? De la novel·la de la Mary Shelley, això sí que m'ho sé, de memòria. Explica. Pues diu la llegenda, o diu la història, de que estaven aquesta noia amb en Lord Byron i em sembla que el Shelley, que devia ser el marit d'ella. Sí, amb Polidori. I amb Polidori. Que això de Polidori per què em sona? Poliamor em sona. Eren una miqueta així, no? Aquests poetes eren una miqueta poliamorosos, també. Bueno, Què? La història és que la Shelley es va juntar amb aquest poeta
que era una espècie de deixeble del seu pare i es va voler escapar amb ell i el seu pare va dir que mai més tornés a casa i que la desagradava i tot això. Un amor de gais tan macos d'aquella època. Un amor de gais? D'aquells. Havia entès un amor de gais. Vale. Doncs eren gent avançada al seu temps, la veritat. I en realitat la ment de la Mary Shelley realment anava bastant avançada a la seva època perquè es va inventar una sèrie de temes amb la cirurgia que deixa la córrer. Sí, la història em sembla que es diu Fantasmagoria, que n'han fet una pel·lícula on veieu tot això, i s'explica que com que va haver-hi l'explosió d'un volcà en aquells moments, va fer que es cobrís el cel i va començar a fer molt de mal temps a Europa durant molts dies. I estaven tancats allà al castell, que no podien sortir perquè cada 2 per 3 plovia o feia mal temps o no sé què. Es van tancar al castell i per entretenir-se es van retar entre ells a veure qui escrivia la història de por més bona. Polidori em sembla que va fer la història del vampir, que és un dels relats fundacionals de la mitologia. I ella va tenir un malson i d'aquí li va sorgir la idea. No va acabar la història en aquell moment, sinó que la va continuar a temps després, la va publicar amb un pseudònim perquè que publiquessin les dones en aquell temps estava molt mal vist, i bé, el Moderno Prometeo Frankenstein s'ha convertit ja en un clàssic absolut. Expliquen la història del monstre de Frankenstein. Bueno, doncs, a veure, no me'n recordo ben bé de les... Bueno, simplement em sembla que el doctor Frankenstein ho fa per la ciència, no? Ho fa per l'afany d'avançar la ciència. Intenta ressuscitar un cos mort. El que passa que no sé si és només això el que intenta més coses. Ho fa tot per la medicina, en veritat, no? No ho fa perquè vulgui crear una col·lecció de zombis. No. El tio ho fa amb bona fe, dintre del que cap. El que passa que és potser una miqueta massa obsessionat amb la seva feina i una miqueta egomaníac, i això li acaba passant factura, perquè l'experiment surt així, sí que surt molt bé perquè aconsegueix ressuscitar un cadàver amb trossos d'altres cadàvers, que té mèrit la cosa, perquè mira, si em dius agafa un cadàver sencer i el ressuscita, vale, però que facis un puzzle amb tot de trossos de gent i que això funcioni... Ole tu. Ole tu, sí, perquè això no hi ha qui ho munti. Tu vas, si t'has tallat el dit, vas a l'hospital amb el dit en gel i te'l poden arribar a cosir i funcionarà igual. Em sembla, més o menys. No sé si potser tindrà alguna seqüela, però el dit serà funcional. Ara, porta-li el braç de ta cosina o d'algun parent i digue-li que te'l posi. No crec que tu... Bueno, és igual. Us ho resumeixo. A l'època que va escriure això, Mary Shelley es començaven a fer els primers experiments en galvanisme, que era el del descobriment de l'electricitat i descobrir que el cos humà en realitat el que es mou és per petites descàrregues elèctriques. Tota la informació del cervell és una descàrrega, canvia la informació. I a partir d'aquí ella ho va exagerar i va convertir-se en això, en la primera novel·la de ciència-ficció a la història, es considera. I es tracta, com bé apuntes tu, d'un home que vol superar Déu. Recordem també el moment que estàvem a Europa, de que la fe en Déu es començava a dissoldre perquè el coneixement científic anava avançant, i aquí era una espècie de reflexió sobre tot això, sobre si l'home era capaç d'igualar Déu creant vida nova. Crea aquest monstre s'escapa a les mans i odia el seu creador per donar-li una vida que ell no volia tenir, perquè es considera que per tenir una vida de monstre val més estar mort, però abans vol venjar-se del seu creador. Sí, no, i tu. I la millor versió, sens dubte, és la del jovenet Frankenstein. Home, això no? Sens dubte. Sí. És la que adapta més fidelment l'esperit de l'obra original. Bueno, més o menys. Ara és el teu torn, jo he explicat la novel·la, ara t'ho expliquen quines adaptacions tu voldries destacar a part d'aquesta, clar. No, la millor, la del jovenet Frankenstein. Després, però clar, ja sabem que és una paròdia, tot i que és potser la millor pel·lícula de Mel Brooks,
i la que més bé li va sortir en quant a paròdia de qualsevol cosa, que sempre feia aquestes paròdies rotllo agárralo como puedas o aterriza como puedas, de la seva manera, a l'estil Mel Brooks, i jo crec que aquesta és la que millor li va sortir. Més que la loca història de les galàxies. Hombre, 1000 vegades més, sí. Molt millor. És que jo crec que el Jovenet Frankenstein es pot considerar una obra mestra de pel·lícula. Està gairebé a l'alçada de l'original. Volent fer una mena d'homenatge paròdia, al final fa... És que va fer un producte rodó dintre del que és el món de la comèdia, per mi. I en canvi, de fet, Spaceballs aquesta la vaig veure no fa massa. Jaume, no et perdis, estem parlant de Frankenstein, ja m'ha quedat molt dolenta. Però bueno, està bé. El cas és que... Boris Karloff, aquesta primera de la Universal... Sí, les de Boris Karloff són espectaculars, les dues. Sobretot la segona encara millor. La de la nòvia de Frankenstein és un 10, és un 10. Una obra mestra absoluta. I no han passat els anys per ella. Per mi està tan perfecta com el primer dia. Vale. Inclús ara té més màgia i tot, o sigui que perfecte, pel·lícules perfectes aquestes dues. I després és que ni la del Kenneth Branagh ni cap, vaig veure una amb en Harry Potter no fa massa. Les de Christopher Lee, què? Christopher Lee, bé, estan bastant bé. El Peter Cushing acostumava a fer de bo i en aquestes era el Dr. Frankenstein, però un Dr. Frankenstein bastant pirat, bastant cabron. I no sé, estava molt bé. No me'n recordo ara massa de com era el personatge del Frankenstein, el monstre, si era més dolent o més bo. Era dolent i estúpid. Dolent i estúpid. I a mesura que anaven passant les pel·lícules era més dolent i més estúpid encara. Que al final, no sé si te'n recordes, per problemes de drets, perquè la imatge que tenim associada als monstres clàssics és la que va donar la Universal, no pots copiar aquesta estètica exacta i l'has de variar. I les en Christopher Lee, el monstre era una cosa molt escarosa. No, ja, sí, no s'assemblava... Era una de les coses que feien que la pel·li no fos en principi tan rodona, perquè si hagués tingut com a mínim l'aspecte aquest de Frankenstein... Que tampoc és l'aspecte que s'anomena la novel·la. No, és que l'aspecte de la novel·la seria una persona que no faria tant de rebuig en principi, tot i que sí que és horrible, desfigurat, però seria més semblant a lo del Branagh, no? Sí. Exacte. En molts aspectes la del Branagh encertava i feia molt bona adaptació del llibre, però tenia coses que era ridícula, que també queien en vergonya aliena, per dir-ho d'alguna manera. Ridícul involuntari. Ho puc explicar, això? Sí, si vols. Resulta que Kenneth Branagh estava casat amb Emma Thompson en aquells moments. Emma Thompson... Amb Emma Thompson o amb la Helena Bonham Carter? Em sembla que era Emma Thompson, Ah, vale, no sé, perquè ha estat amb les dues. En aquell moment crec que era Emma Thompson, que havia fet una pel·lícula amb Arnold Schwarzenegger. La de Junior? Pot ser. Sí que havia fet una pel·lícula amb ell, i es veu que estava fart de que Emma Thompson, quan arribava a casa, li deia: és que en Schwarzenegger té uns muscles així marcats. I el tio es va cabrejar i li van encarregar que fes la pel·lícula aquesta i va dir: em penso rebentar el gimnàs per estar catxes per impressionar la meva dona. I d'aquí surt l'estètica aquesta tant de novel·la Arlequín que té la pel·lícula de Kenneth Branagh, d'ell amb el tors desnu, suat, amb melena i així, perquè tenia molta enveja de Schwarzenegger. Quina explicació més estranya, no la sabia, però bé. Pues sí, és una d'aquelles coses que si agrada llegir de cines no serveix a res tenir aquest coneixement, però et sembla divertit. Gràcies per il·lustrar-nos. Ens has fet la nit més amena. Frankenstein, què ens pots dir del monstre? El monstre, doncs que si llegeixes la història original o si veus una adaptació que sigui mínimament fidel, et pots arribar... Bueno, de fet, en la primera pel·lícula també et pots arribar a compadir del personatge i entendre'l. I, de fet, el que sí que no es veu mai en les pel·lícules de la Universal és que el monstre és un personatge amb molta més profunditat del que s'ha fet en la majoria de pel·lícules. I no és estúpid. No és estúpid, és això. Bueno, potser ho és al principi, perquè acaba de néixer, per dir-ho així, però aprèn i es torna molt intel·ligent i una miqueta primer
no crec que sigui un molt dolent, però crec com que la vida i els cops, bueno, com el tracte aquest, el doctor Frankenstein i tot el que, bueno, com el tracta la gent, pues, acaba tornant-se una mica dolent. No dolent del tot, és com dolent per les circumstàncies, per dir-ho així, no sé. Sí, per mi ho encares bastant bé. El que sí és... Personatge tràgic, sí. Sí, molt tràgic, molt, molt. I la manera que va amb el personatge sempre sol ser la túrbia del pueblo amb les torxes anant a cremar-lo. Sí. Sí, el típic. Bueno, com aquí quan si surts després de les 10 del vespre, avui dia, amb el toc de queda, no? Ve la policia amb antorxes i et persegueix. Bueno, això és una creença que tinc, no he comprovat mai. Aquest sí que és un personatge que ha intentat també ressuscitar-lo com Jo Frankenstein, em sembla que es deia, i la que tu has dit de l'Igor, però són versions que, la veritat, amics... La de Jo Frankenstein és infernal. És com una espècie de... Com si el tio que feia, el Paul Anderson, que feia Resident Evil, s'hagués pres 3 tripis i hagués fet Frankenstein. Bueno, recordem que després de l'èxit de La Mòmia, el director Stephen Sommers li van demanar que fes pel·lícules per crear l'univers. I va fer la de Van Helsing, que sortien tots aquests personatges altra vegada, pel·lícula infumable que mai he acabat de veure. Amb en Lobezno, amb en... Hugh Jackman, i sortia un Frankenstein molt Frankenstein, no? Amb el cap així també pla i també no era dolent, em sembla, del tot, o era mig bo. Sempre ho fan estúpid per això, que és bo per estúpid. Estúpid, sí. El de Jo Frankenstein, no, aquest era intel·ligent. Aquest també era el monstre, el protagonista, però era intel·ligent. I a més amb una sèrie de poders que flipes. I estava basat en un còmic i era quasi un superheroi. Sí, era com un superheroi. A més, amb un món apocalíptic que no sé, ja no me'n recordo què passava, però rotllo que els vampirs dominaven o alguna així, no me'n recordo. Sí, una altra d'aquelles pel·lícules que em sembla que em vaig quedar dormit, et seré sincer, perquè sí. A veure, jo vaig riure, però fluixa. Costa molt. I el que potser és el personatge més desconegut és el que portem ara a continuació, que és ni més ni menys... Deixa'm dir una bona recomanació de Frankenstein que vaig veure no fa tant, que és la de Frankenstein Chronicles amb el Sam Bean, una sèrie molt bona, està molt bé aquesta sèrie. I també tracta el tema de Frankenstein, està superbé aquesta sèrie. No tracta directament la història de Frankenstein, però no sé ben bé com s'ho fan a venir. És com, allà són conscients que Frankenstein és una novel·la, però, bueno, que acaben passant coses a l'estil de Frankenstein. I està molt bé. Mira, per aquí apuntes una cosa que és interessant que en podem parlar al final, que és la Liga de los Hombres Extraordinarios. Mira, quan acabem en parlem, perquè sí que toca una mica, no ben bé, però toca una mica tot això. I recordar que Paul Naschy va fer Frankenstein versus el Hombre Lobo, que si no l'heu vist, mireu-la, perquè és un fart de riure. Involuntari, però és un fart de riure. I ara saltem al monstre que ja us dic, potser és el més desconegut de tots, no sempre apareix, que és el monstre de la Laguna Negra, que és aquest senyor amfibi amb dits palmaris d'aquests que persegueix a noies que es banyen. Un traje estupendo, superben fet per l'època també. Sí. Que de fet no ha variat massa el que ha fet en Guillermo del Toro. No s'ha hagut de trencar massa el cap per fer el bitxo que ell va. De fet han copiat i ja està. Sí, no sé si és... Bueno, sí, barreja entre això i l'Ave Sapiens, sí. Sí, perquè era el mateix actor, a més. El que estava dintre. Tu has vist la pel·lícula aquesta? Sí, però és que és d'aquestes que fa 30 anys que no veig i no me'n recordo. Sé que no feia massa por o no feia por. Jo no l'he vist, la veritat. Sé que va ser un rodatge de bastant baix pressupost i el que va costar més va ser l'actriu, perquè em sembla que era una nedadora d'aquesta musicals bastant reconeguda que tenia les cames assegurades perquè es veu que posava molt cotxondo a la societat americana en aquell temps i això és el més comentat. Els friquis sí que comenten més el vestit aquest, però la veritat és que és una gran pel·lícula, però sí que ha quedat dins l'imaginari col·lectiu, tant que fins i tot la van recuperar per al Monster Squad, tot i que és un d'aquells personatges que no saps si ficar-los dins d'aquest univers de monstres clàssics, perquè després tenim altres com Dr. Jekyll i Mr. Hyde o l'Home Invisible, que sempre es discuteix si hi han d'entrar o no hi han d'entrar. Bueno, per mi sí, però tot i que l'Home Invisible no deixa de ser un home invisible i no té més de monstre que això. Home, sí, tio, la seva personalitat.
Bueno, sí, però aleshores qualsevol psicòpata seria un monstre. Sí, no però sé. té una deformitat física que és la... Bueno, que no es veu. La invisibilitat. Sí. Bueno, però el tio està ben feliç, Bueno, sí, perquè se li en va el cap. Fan una reflexió filosòfica d'aquesta, de si no et veuen et tornes, com dir-ho, sense límits. Sí, però bueno, potser la fórmula també. A la pel·li del Kevin Bacon deixen anar com que l'experiment o la fórmula que utilitza també li ha canviat la forma de ser, no només el poder. És el que diferencia la novel·la de Wells, que ja sí que es diu que no, que és la seva personalitat. En canvi, les adaptacions cinematogràfiques, per fer veure que no pot existir el mal pur perquè sí, t'argumenten que és en part per culpa de la poció. Pues sí, suposo, no sé si és perquè... Jo crec que és perquè sigui més creïble, no sé, perquè la gent s'ho cregui una mica més, perquè costa una mica de creure que de cop i volta una persona que no era dolenta, només perquè no el veuen se li va la olla així, no sé. Bueno, és un tema de filosofia que s'ha tractat al llarg de la història, moltíssim. Però sigui com sigui, parlem del senyor de les escates. Tu dius que en tens pocs records, no sé si recordes que hagi aparegut en altres jocs aquest monstre, a part de... En el Monster Squad, sí. No? Monster Squad, en Guillermo del Toro. Algun més? No és ben bé aquest monstre, però sí que està clarament inspirat. I jo què sé, l'Ape Sapiens és un cosí. Sí. I sí, ha sortit a molts jocs. Això té que haver sortit als Simpsons i tot arreu, no? Expedient X ha sortit? Bé, surt l'home Cook, aquell, que seria una cosa semblant. Sí, té un algo. Sí. I jo què sé, no me'n recordo ara de més homes peixos. A Aquaman surten diversos. A la pel·lícula d'Aquaman surten bèsties d'aquest estil. És un monstre que no ha acabat de triomfar. No sé si és per l'aspecte, perquè no té una novel·la darrere o alguna cosa que li dongui més rellevància més enllà d'això, de la pel·lícula clàssica, que és la que tenim al cap. També s'ha de dir que aquest personatge sí que ha volgut tenir moltes revisions, però sempre s'han anat a l'aigua. I el que potser ha fet més per aquest tipus de monstre, per mi, és H.P. Lovecraft, que té diferents relats on es toquen els homes peixos, com Dagon i de més, que sí que ha fet versions interessants d'aquest prototipus. Dagon, la pel·lícula amb el Paco Raval... L'última pel·lícula. És una pel·lícula l'última pel·lícula que va fer, sí. I és una pel·lícula de Fantastic Factory, si no recordo malament, l'última també que van fer. No sé si eres tu, Gordon, el director, o... Sí, un d'aquests. O Brian Yuzna, em sembla. En realitat, aquesta pel·lícula, el que és estèticament, està super ben feta. O sigui, els maquillatges, els efectes especials, estan molt currats. Passa que els actors patinen una mica, en Paco Raval no, però alguns dels actors patinen una mica i, bueno, la història no m'acaba de convèncer, però Déu-n'hi-do. Bueno, i també... que hi havia alguna cosa bastant dolenta, com per exemple que l'escena de l'estampida durant la festa repeteixen els mateixos fotogrames no sé quantes vegades. Era una mica los fruitis. I també ara m'has recordat una altra pel·lícula, la de la pell freda, que també hi ha bitxos així. Jo la pel·lícula no l'he vist, he llegit la novel·la. Està molt bé. Ah, sí? Què tal la novel·la? La novel·la em va impactar bastant, Pues no sé si la pel·lícula potser tira per un camí més fàcil, més facilón, d'impacte i tal, però la veritat que està molt ben feta, està molt bé. No m'esperava que fos tan interessant, aquesta pel·li. Està molt bé. Sí, la mitologia aquesta de l'home peix ha existit des de sempre. Pensem que també les sirenes, en part, és una mica això, molt diferent, però també veu d'aquí, del component... Una miqueta més agradables, no? Bueno, no, originalment eren el pitjor, les sirenes. Bueno, per almenys tenen pits. Aquests bitxos, mira'ls. Sí, no sé què té. Fica ous, aquest bitxo? Sí, aquesta que dius del far que són atacats és la pell freda. Exacte. Aquest bitxo no sé si fica ous. I si fica ous no sé on els fica. Perquè és mascle o femella? No queda molt clar. Si és com el del Guillermo del Toro, és mascle. I li agraden les morenes, no? Les noies morenes. Ah, no les morenes, vale. No, que és una enfermetat, no? Les morenes. Sí. O que és un peix, també. També. Són diverses coses. Només una enfermetat anal i... Anal.
No sé si és anal o d'on. És de les natges, més que anal, però bueno. Ah, vale. I jo què sé, i avui també parlarem de monstres tipus Freddy Krueger o no entra? No. Massa modern. Massa modern. Un dia podem fer slashers. Però és que el Freddy és un monstre, més enllà de no només un slasher. Jaume, quan comences a rebuscar, què t'he de dir? Sí, vale. Pues ja està. Ja està. I ara anem al personatge gran protagonista de quasi totes les històries, que li vam dedicar un programa únic, però que bé, avui recuperem, com és el nostre estimat Dràcula. Sí, Dràcula. Explica'm. Perquè, és monstru perquè es transforma en coses i perquè té dents. Però abans que res és un cavaller, aquest home. És tot un senyor. I normalment, si està ben fet, és un personatge, educat, no? És tot un cavaller, no sé. Bueno, és un comte. Un comte, clar, sí. Se li ha de notar per algun cantó. Aquesta també és una de les pel·lícules mitificades de la Universal, que la veus avui dia i dius, on està el terror? A veure, què li va fer por a la gent d'aquesta pel·li? Això sí, en Karloff, pobre home, ara em mataria aquest home, si em sentís em matava perquè no es portaven gaire bé. En Lugosi està excel·lent i molt glamurós. Jo soc de Dràcula de l'Ill, apunta Albert Arrés, però el de Lugosi va fer cagar de por als meus avis, que m'ho havien explicat que anaven al cinema a mirar-les. Sí. El més fàcil de matar, home, doncs no sé què dir-te, perquè aquest té de tot. Té superforça, pot volar, es pot convertir en diferents... O sigui, és molt fàcil que s'escapoleixi, a més té el poder d'hipnosi, té tots els poders. El que no sé és si l'enganxen... depèn, perquè el de Christopher Lee sí que pot ser que sigui fàcil de matar, però sempre torna. No sé quantes pel·lis va fer. Sí, perquè qualsevol excusa és bona, perquè cau una gota de sang al seu taüt, ja està, regenera... Li treus... Si tu li claves l'estaca, ell desapareix i es torna pols. Sí. O sigui, primer es torna esquelet i després pols. Però si tu arrenques l'estaca, ve un paio despistat i diu, hòstia, què fa aquesta estaca aquí? L'agafes del puesto i es comença a regenerar el Christopher Lee. Això s'ha vist en diverses pel·lícules. Sí, sempre està viu. O sigui, en Christopher Lee, què en va fer? 7 o 8? Per lo menys, i hi ha una de l'any que passa ambientada a l'any 73, que potser és una de les meves preferides. És una passada, molt divertida. La d'en Frank Langella o la de la de Christopher Lee als anys 70, que es diu Dràcula 73 o alguna així, que és l'any que vaig néixer jo, però no sé si era 73. Em sembla que l'any canviava segons si era la versió americana o la versió traduïda al castellà, perquè com que la van estrenar un any després, li van canviar l'any. Vale. I van dir, l'estrenem al 74, doncs Dràcula 74. És com Dràcula 2000, no? Aquesta va ser l'any 2000, és veritat, sí. Amb un rei Gerard Butler, no? Sí. Gerard Butler o l'altre? Ara no recordo si és Gerard Butler o l'altre... Sí, el de 300. Gerard és que no sabia si era ell o era el de Prison Break. El quadrat, el germà gros, diguéssim. La versió de Dràcula dels anys 30 es va gravar una versió anglesa i una espanyola pel mercat mexicà, i l'espanyol és molt millor que l'americana, i té una explicació molt fàcil, perquè ells miraven els copions al matí i deien, vale, ho han fet així, ho podem fer encara millor, i com que ja tenien una guia de com fer la pel·lícula, era molt fàcil millorar-la, perquè tenien exactament el mateix decorat, no sé què, canviaven els sectors, però això, mirant els dailies al matí, clar, és molt fàcil millorar-ho. Bueno, no sé si van... El carisma del Lugosi, això segur que no ho van poder millorar. Recordem que el carisma del Lugosi era que era un tio que no entenia una merda de res, perquè no entenia l'anglès ni el sabia parlar. I es veu que li deien, tu haces esto, i ell, esto... Però sí, però a mi per molt que diguin que la mexicana està millor, no acabo de veure-ho. Igualment, ell havia interpretat el personatge de Dràcula ja al teatre, i recordem que tot això surt de la novel·la de Bram Stoker, basant-se una mica, inspirant-se en la llegenda de Vlad Tepes, Vlad el Empalador, però que aquest personatge del vampir existeix a totes les cultures, des d'Àsia, Àfrica, Europa.
I abans va haver-hi la versió de Nosferatu. Si és que no va haver-hi fins i tot alguna altra pel·lícula adaptant això, que no sé si vaig sentir una vegada, o unes veus em van dir que hi havia una altra. Bueno, Nosferatu... Sí, hi ha la pel·lícula de Vampir, també. Vampir, sí. Sí, que no me'n recordo de com era, però era una pel·li visualment molt impactant, això sí. Recordem que Nosferatu simplement no van voler pagar els drets d'autor de la novel·la. Sí. Bueno, i la van copiar fil per randa, no? Perquè és de les més fidels adaptacions. Sí, molt més fidel que la del Dràcula de Coppola, fins i tot. Sí, és que tenim un problema amb les adaptacions de Dràcula, que mai s'ha adaptat tal qual la novel·la al cinema, sapiguem que la novel·la funciona perfectament. És que mai poden estar-se de pixar fora de tes en un cantó o cap a un altre. Per exemple, la de John Badham, la que el protagonista és Frank Langella, va molt ben encarrilada i dius, hòstia, és una superbona adaptació. Però, per una banda, es prenen una llicència, que intercanvien els personatges de Lucy i Mina. Estan canviats, els papers. O sigui, la que tindria que ser la Lucy és la Mina. Bueno, i que comença per la meitat de la novel·la. Sí, comença que ja està arribant a Londres. I també té un final que, bueno, de viva la vida, no? És un final més alineat, més a favor de Dràcula, jo diria, i que com que quasi bé considera els humans que van aparèixer com uns patètics. I el que de veritat és com un adelit de la llibertat, en certa manera, queda com el Dràcula. És gairebé l'heroi, el Dràcula, en aquesta pel·li, per mi, una miqueta, en certa manera. Bueno, i els altres uns putos losers. En aquestes, amb les adaptacions de Dràcula, és que... no sé com dir-ho, però és que no hi ha ningú qui toqui, o sigui, Dràcula perquè és dolent i Van Helsing perquè moltes vegades el fan com si fos un puto boig. Bueno, és que mira que Anthony Hopkins és molt bo en tot el que fa, però el paper que li va fer en Coppola en aquesta suposada Dràcula de Bram Stoker, suposadament fidel, bueno, jo m'havia llegit la novel·la, feia res, i dic, on està el Van Helsing? Què li ha passat a aquest tio? Que sembla que s'hagi pres tres tripis o ja no sé què, que es prenien heroïna, no?, directament a aquella època. I en Peter Cushing tampoc és que ho fes gaire millor, En Peter Cushing, però bueno, almenys el Peter Cushing tenia com una cosa de rotllo de metge, se li veia cara de metge. I se li veia com intencions de voler ajudar i de voler arreglar les coses i un rotllo d'intrèpid. Se li veia en la predisposició d'acabar amb Dràcula, però l'Anthony Hopkins està allà en plan vamos a reírnos un rato y a tomarnos unos vinos y si de paso matamos al Dràcula, pues venga. És una cosa així, no m'acaba de convèncer. A veure, Dràcula n'hem tingut molts. Jo destacaria potser un que em va fer molta gràcia, que era Blàcula. Sí, les tinc aquí, a l'estanteria. Blàcula i Blàcula vuelve de la tumba, les tinc les dues. Que és un far de riure, perquè és barrejar el cinema aquest del Blaxploitation amb la figura de Dràcula i el doblatge és pres en cachondeo. I no només això. Bueno, sí, però a més, aquesta pel·li té bastant en comú amb la de Dràcula 73 que et dic, perquè també hi ha molt de Blaxploitation també en aquesta pel·li, hi ha molts d'actors negres i molt de flow, molt de rotllo funky. És molt divertida veure el Dràcula de Christopher Lee barrejat en un món de discoteques funky. La veritat que la vaig veure fa poc i vaig disfrutar més que quan era petit. Més versions de Dràcula. Quines recordes del mite o vampirisme? Després tenim la revolució que va suposar Anne Rice. Sí, bueno, ara fa poc vaig tornar a veure Entrevista amb el vampir i sempre ha sigut una pel·li molt, no sé com dir-ho, homofestiva, no sé. Però ja em va semblar ultra gay la pel·lícula, no l'havia vist, jo crec que la devia veure amb uns ulls des de la innocència, o no sé, pensava, mira que amics que són aquests vampirs, no? És que realment és això la novel·la, bueno, la saga de novel·les, és molt homo. Jo l'he llegida, la primera i la segona, estan molt bé, la veritat. La segona part de la novel·la encara em va agradar més, la de l'Estat, perquè veure, de fet agafa el mateix vist des del punt de vista de l'altre, que acabes sent més partidari de l'altre i penses que el protagonista de la primera novel·la era vaja, no sé com dir-ho, un gallina, per dir-ho així, per no dir paraules discriminadores. Per cert, per aquí diuen què en pensem d'un vampiro suelto en Brooklyn.
Sí, dirigida per Wes Craven, amb l'Eddie Murphy, i em sembla que era Angela Bassett, la noia. Sí, crec que sí, està molt tio. guai. Està bé, perquè però no s'acaba de decidir entre comèdia Sí, i sèrie. és el gran problema que té. Té moments que, per exemple, el sicari que té l'Eddie Murphy, curiosament, està bastant tranquil·let, sí. no fa el pallasso massa, però el seu sicari li toca el paper de rotllo, que podria sortir Scary Movie, aquell personatge. I bé, però bueno, a mi m'agrada, soc partidari més aviat d'aquesta pel·li. Ara no fa molt van fer una Netflix, no sé què, Vampiros en el Bronx, que té algo que recorda aquesta. Em va agradar molt. A mi no em va tio. agradar gaire, però té un esperit similar a aquesta pel·li. També tenim altres pel·lícules de vampirs. Tenim, per exemple, les de Blade. Blade, bueno, la millor la primera. Sí. Sí, i la segona estèticament té coses molt xules, però no m'acaba de... Diuen moltes vegades que és igual de bona, però per mi no. La tercera amb el Deadpool fent allà el pallasso. I Jessica Biel. Sí, això està bé, això és el que destaco de la tercera part, el millor de la tercera part, la Jessica Biel. Després tenim Los Boys. Los Boys sembla una pel·li porno de dos amics. Sí. Los Boys. Que a tu t'agrada i jo l'odio perquè no em funciona gens. A mi m'encanta, sí, és una pel·li de les meves preferides de la infància, que recordo que al cine vaig flipar. Jo crec que vaig anar-hi 3 o 4 vegades a veure al cinema. Igual que Noche de Miedo, també vaig anar-hi 3 o 4 vegades i van ser més o menys no massa lluny en el temps, les dues, i em va encantar, però abans hem deixat sense acabar de parlar de l'Abierto hasta l'amanecer, que sí. Recordo anar al cine sol, a un cine que ja no existeix, estava a prop entre Passeig de Gràcia i Plaça Catalunya, molt a prop, i vaig anar-hi jo sol i vaig al·lucinar. El públic estava, era com un públic d'aquests dels Coixeres de Sants. Vale. Sí, o de Sitges, sí, un públic superentregat, tothom aplaudint, cridant... Deixa'm fer un incís, Tortilla, sí. No parlarem de Buffy Cazavampiros, no en parlarem, per molt que insisteixis. O sigui, no, Buffy Cazavampiros perquè no està centrat en vampirs, sinó en la caçavampirs. El dia que fem Enemics de monstres, parlarem de Buffy Cazavampiros. És veritat, Enemics de monstres. És que veig que té una obsessió. I no. A mi no. A mi la Buffy Cazavampirs, jo vaig intentar-ho, els primers capítols, i em va semblar tot molt de cartró pedra, no? Sí. Una sèrie per adolescents i xusca, molt xusca. Però, diuen que si poses paciència i si aguantes més temps i no sé què, que et pot acabar agradant. No ho sé. També diuen que si vas a les cuves del Sado, al final t'agrada, també. Sí, clar, si tot ho vas repetint, ja, com que ja has invertit tantes hores, ja hi agafes carinyo. Sí. És com tot. Em volia apuntar una altra pel·lícula Crepúsculo, parlem de Crepúsculo, és el gran tema. Ai, no, Crepúsculo no, quina mandra. És que no considero vampirs si no hi ha dents. Si no hi ha les dents llargues, ja no considero vampirs. I més aquest tio que brilla durant el dia, que ja em diràs quina utilitat té per un vampir brillar durant el dia. De què té utilitat tenir, jo què sé... Tots els poders dels vampirs tenen una utilitat pràctica per als seus fins. Home, però no, que et cremis amb el sol, quina utilitat pràctica té? Doncs això dic, que com? Què? Quina utilitat té el que et cremi el sol? Això no és un poder, això és una debilitat. Però vull dir, de què serveix? De res, doncs brillar, què serveix? De res, però mola. Un vampir que va al col·le, vinga, va, però té una explicació que vagi al col·le, perquè té que fer veure que per l'edat que té... És normal, a veure, com pot anar al col·le durant tota la vida? Però això es van traslladant cada certs anys. És un viejo verde, aleshores, perquè després va fixant-se en les nanes de 17 anys. Però què és l'important? L'edat interior o exterior? No ho sé. A més, no creix, es queda sempre a la mateixa edat. És com si sempre tingués 16 anys. Sí, però que en té 200, una cosa així. Una cosa és que passi el calendari, l'altra ell que no creix.
Clar, va al col·le per pinxar-se animadores. I qui no ho faria, amics? Bueno, també no queda clar moltes vegades si els vampirs tenen sexe o no. Hi ha pel·lícules que sí, però n'hi ha altres que sembla que van a tenir sexe, l'únic que volen és xupar-te la sang i res més. Bueno, la qüestió és penetrar, sigui el coll o sigui... Sí. I no sé, ens deixem moltes de vampirs bones, les de Déjame entrar, estava molt bé. L'original millor que el remake, bastant millor. Hòstia, a mi m'agraden per igual, però bueno. No, m'agrada molt més l'original. I potser la que a mi m'agrada bastant, que és un remake o una reimaginació del Dràcula Bram Stoker, és la de Salem's Lot. Hombre, sí, una supersèrie, la veritat. Era una sèrie, això, de 2 o 3 capítols. De l'Stephen King, a més. Sí. Sí, aquesta sí que recordo que em va causar pànic, i no només a mi, tothom que la va veure en el seu dia. Era una sèrie que els seus nivells de terror estaven molt per sobre del que estàvem acostumats a veure en televisió i també en cinema. Era com... Jo diria que estava uns quants graus per sobre, era com, jo què sé, quasi veure Sau avui dia. Bueno, és que Sau, no fa por, fa fàstic. El que és cert és que la sèrie està molt mal rodada, o sigui, no, però els moments que ha de causar impressió t'acollonen viu. La direcció maldestra, el director, fa que quan fa una conversa dius, això està mal gravat de collons, però en canvi... Sí, té un punt sèrie B ja bastant... Avui dia es veu molt vella ja. Sí, que van fer un remake de la novel·la també en sèrie, que no estava gens malament, eh? A mi em va agradar bastant. Era aprovada, l'aprovaria, però molt menys impactant i molt menys bona, però aprovada sí que estaria, amb en Rob Lowe. I molt fidel. Molt fidel. Sí, sol passar que a vegades les adaptacions dolentes televisives que fan després remakes són més fidels al llibre, però són una merda a vegades, com la del Resplendor, que el Stephen King va ficar-se de productor, va anar fil per randa a fer el que ell deia en el llibre i va fer una merda. No l'he vist, sempre l'he tingut pendent de veure, però... Però bueno. Una caca. Per acabar amb els vampirs, què hem de fer, amic? Bueno, no ho sé. Pensava que deies que volies acabar el programa. Per acabar amb els vampirs, aigua beneita, això sí que sol funcionar, els hi tires i es desfan. Sí. Les creus funcionen segons quin vampir i en alguns casos funcionen només si creus molt. Si creus molt, funciona. Si de veritat el vampir diu, hòstia, aquest tio és un catòlic de pura cepa, l'han batejat a la catedral, com a mi, i aquest sí que em pot derrotar, però si tu ets, jo què sé, testigo de Jehovà, ja crec que ja no funciona, o si ets un budista, ho tens fotut, no? Per cert, per aquí apunta l'Albert Arrés que tu sí que te'n recordaves i ho van comentar en el nostre especial de vampirs, que era La tumba de Dràcula dels anys 80, la pel·li manga. Sí, aquesta pel·li en el seu dia que la van passar després de La bola de cristal o alguna cosa així, a les 11, em sembla que eren del matí. Era l'adaptació de la pel·li d'aquest còmic Marvel, però passada pel filtre japonès que li van ficar una miqueta el que els hi va sortir d'allà extra. I jo què sé, tots els nanos que vam tenir la sort de veure-la en aquell dia també, aquests dibuixos eren com avançats en el seu temps, en moltes coses, en temàtica, en la forma de tractar el vampir. Jo crec que va ser de les primeres pel·lícules que van tractar el vampir, el Dràcula, com una víctima, en certa manera, i un personatge tràgic. Sí. I que l'entenien, o que es preocupava de buscar-li una justificació, uns motius, una història darrere. I jo què sé, la veritat que em va encantar. Em va encantar en el seu dia. Vist avui dia ja no s'aguanta tant, ja les costures se li veuen i la història és super rocambolesca, vull dir, és surrealista, fins i tot, és molt absurda. Però una cosa que també és curiosa és que jo crec que va ser l'origen de la saga Castlevania de videojocs, en certa manera. Tots els personatges que sortien allà, no sé si són els mateixos o si són una inspiració descarada de la saga de Castlevania dels videojocs. Perquè és un producte ben raro, perquè el llibre és anglès
el còmic es basa en el concepte aquest del llibre, però ho fa a la seva manera per còmics de superherois americans, i l'acaben adaptant els japonesos amb un anime, que dius, què collons s'ha passat aquí? El còmic original és que és una obra mestra, Els primers números, jo tinc els 10, em sembla que tinc tota l'obra completa, són 10 o 15 tomos, del Jen Collan, no? Dibuixava... Collan i Wolfman, de guió. Sí, un puto geni. El Collan era un dibuixant dels millors dibuixants de còmic que hi ha hagut. A nivell de dibuixar la figura humana, un superdotat. I el clima que aconsegueix... l'ambientació del còmic, no sé, tota la història... Em sembla que Blade va néixer en aquest còmic. Sí, també. De la tomba de Dràcula. Quan la sèrie començava a anar cap a caiguda, em sembla que va ser quan van aprofitar el moviment aquest de Blaxploitation i van treure el personatge de Blade. Que recordem que Blade, als còmics, no és vampir. No era mig vampir? No, això és a la pel·lícula. Els còmics no. Segur? Segur. No ho sé, Jo no ho sé. Això no ho tinc tan clar, No. No? No, perquè l'altre dia vaig estar mirant un especial de Blade que ho comentaven, que deien, hòstia, és un dels grans canvis que van ficar a l'adaptació cinematogràfica i a partir llavors sí que s'ha fet que en els còmics Marvel passi a ser vampir, mig vampir. Sí, és que a vegades passa que les pel·lícules influeixen als còmics i després ho canvien tot. Si una cosa té èxit al cinema, acaba passant al còmic, sí. I què en dieu de Vampirella? Home, jo còmics no n'he llegit, conec el personatge, i la veritat és que em sembla un personatge bastant fascinant. A més, molt dibuixat per autors espanyols. És molt similar a Moran, aquesta del Twitch, no? Que sempre va amb el biquini. I jo, per cert, m'he aconseguit ja uns accessoris per fer una miqueta del que fa ella, que si us subscriviu apuntaré el vostre nom en el flotador. Sempre aprenent dels millors, Jaume. Sí. Home, és una de les meves fonts d'inspiració de Twitch. D'allà he agafat idees per als banners, per cosetes. Bueno, pels banners no, però per no sé com es diuen això que poses, els add-ons o com es diu, no sé, és igual. M'encanta com t'expliques. Van fer una adaptació al 96 a la pel·lícula Vampirella. Jo no l'he vist. La que sí he vist és la de Elvira. Elvira, sí, divertida, una pel·li molt simpàtica, gamberra, divertida. Sí, i que es manté molt bé la senyora. Sí, la senyora sí, i la pel·lícula també es manté divertida. No l'he tornat a veure des de llavors, però m'agradaria. És divertida. Hem dit, per acabar amb els vampirs, aigua beneïda, llum solar, estaca al cor, ais, i no em vull descuidar El baile de los vampiros. Sí, aquesta també... Al final parlem més de vampirs que de cap altre monstre, però El baile de los vampiros, com ja vaig dir també en el programa dels vampirs, és una de les primeres pel·lis de terror, que no era de terror, perquè és una comèdia, gairebé, sí. Però vista amb 7 anys o 6 que jo tenia, les imatges... Jo no havia vist mai un vampir, ni algú xuclant el coll, ni nu de les creus, ni... I de fet, no és tan de riure la pel·lícula. Sí que és bastant de riure, però segons com tu miris, hi ha moltes coses que són tal qual en les altres pel·lícules de la Hammer. És com un homenatge del director aquest... Polanski a la Hammer, jo penso. Però, bueno, encara em sembla que es feien pel·lis de la Hammer. Sí, home, la Hammer es va aguantar i no sé si va arribar fins i tot a principis dels 80, les últimes produccions. Jo crec que ara hi ha pel·lícules de la Hammer també, no? Una nova Hammer. La Mujer de Negro és de la Hammer, per exemple. Sí, és veritat, amb en Potter. I van fer la Mujer de Negro 2 i no sé què més han fet. Sí, és una d'aquelles productores mítiques que no ha sapigut renovar-se, va desaparèixer un temps, van comprar els drets, n'han tornat a fer pel·lícules, però no acaba d'explotar del tot. Que és una llàstima, perquè feia productes molt interessants i la seva última època, que va començar a provar coses noves, com los vampiros contra los 7 samurais i coses així. Sí, Kung Fu contra los 7 vampiros de oro. Veus? Sí. Que vam començar a provar coses rares que era molt interessant, però és que la Hammer va ser una gran productora. Era graciosa, però no crec que sigui una gran pel·li, però és molt xusca sèrie Z, jo diria.
però divertida. Bueno, en el seu dia era una festa, en el seu dia era meravellosa aquesta pel·lícula, però vista avui, dius, hòstia... Ha passat el temps. I tant. Fins aquí hem fet el repàs als monstres, ens passem a veure'ns tu i jo, i no sé, a veure, a mi m'agrada Què vols dir? parlar... Ens veiem tu i jo com a monstres, també? Sí, bueno, tu quin monstre series, Jaume? No ho sé. Quin monstre puc ser jo? Potser a vegades una mica Dr. Jekyll, però tampoc... No... Sempre sóc bastant semblant, no? No canvio, no tinc uns... Bueno, sí, depèn. Si em dones 4 birres, ja sóc Mr. Hyde, sí. Em deixo anar, sí. Potser és el que més m'identificaria. Jo potser amb l'home invisible, que no l'hem comentat perquè no encaixa ben bé, però jo l'home invisible em sento molt... També vindries a abusar de nosaltres, a la foscor. No, però així no tindria que aguantar ningú, viuria molt tranquil i seria un puto gilipolles. Que, bueno, no faries com el de la pel·li de l'Ente? L'has vist tu, l'Ente? No l'he vist, és d'aquelles pel·lícules que tinc pendents. La vaig veure l'altre dia, és boníssima, És molt bona, diuen, bona que és. Però és que el tema aquest de violacions mai m'ha acabat de funcionar. Bueno, són violacions d'una cosa invisible. Sí, que no... Bueno, que no és un esperit. A mi aquesta pel·li no me la poden vendre com una pel·li d'esperits. Això és un ésser invisible. És un soft porn. Bueno, no sé el que és, però un esperit no és. Vale. Sigui com sigui, hem fet un repàs a aquests monstres clàssics que crec que els hem repassat tots i ens hi hem recreat bastant. Hem fet un programa bastant llarguet avui, però crec que... Si anàvem a dir monstres clàssics, hauríem d'haver dit, jo què sé, la Medusa, no?, de la Odissea. Però això són mitològics. Ja no són clàssics. Clar, jo considero clàssics els clàssics de la Universal. Després cadascú té el seu parer, perquè gent podria dir això perfectament. El fantasma a l'òpera, Dr. Jekyll i Mr. Hyde... Clar, hi ha molta discussió sobre quins són i quins no són. El que hem fet ha sigut agafar això, la pel·lícula de Monster Squad, i que sigui ell qui ens dicti els monstres que hem de comentar. Pues res, gràcies per aguantar-nos. Disculpeu els moments de vergonya aliena que hi ha hagut, que sempre li dona una mica de caliu. I ja està. Gràcies per ser com sou i ens veiem demà mateix, suposo, per aquí mateix. I ja està. Em callo, me l'allo. Adéu, monstres. Adéu.